Com volen la qualitat si han minvat els mitjans? Més nins i manco ensenyants. Això és un desbarat. Cap infant pot ser ensenyat a dins un medi precari. I avança el calendari i sempre ho paguen els mateixos. Dins els nins, els esqueixos d'un sistema incendiari. Si la vaga ha suposat 2,5 milions d'estalvi, com poden fer que se salvi ara aquesta quantitat? El sou que ha sacrificat cada mestre i professor podria ser una inversió per a menjadors, biblioteques o una partida de beques per a la nostra educació. Han pujat un 2% en un any per educar, però els darrers 3 anys va en clar ritme descendent. Un lector intel·ligent veu que el conte surt malmès. Si un vol cercar com és, que el til entrarà en acció si retalla en formació els mestres per aprendre anglès. A l'escola amb mi venia un nen discapacitat, en Joan, que era ajudat per un AT que tenia, que l'ensenyava i sabia que així el feia tornar gran. Però ara, què faran els que tot i ser capaços han de mestir mans i braços que els aidin, com en Joan? Llibres, menjadors, suport, mestres, tot té retallada. Això és l'escola estimada que volien dur bon port. Retallant, prenen ben tort. A l'escola, sanitat, allò públic, retallat. Aquest és el seu ofici. I qui en treu el benefici? Tot el negoci privat. Tan sols de Bellllum Major hi faran una autopista. Ja en direu que ha fet l'artista per l'art de l'educació. Escatzar el professor, tenir la docència estreta, cada estisorada neta cerca deixar el món cop piu i el sistema educatiu com un mort a la cuneta.